Encara no em crec que estigui gravant això. Com veuràs, el fons no és el de sempre i deixa que et digui que t'hi hauràs d'anar acostumant perquè m'he traslladat a viure a l'estranger. Això és una cosa que porto volent fer fa moltíssim, potser uns 10 anys, i ara que ha arribat el moment estic molt emocionada i em fa molta il·lusió compartir això amb tu. Si tu també t'estàs plantejant anar a viure a l'estranger o alguns reptes en l'àmbit especial, aquest vídeo t'ajudarà a saber què pots esperar i com afrontar-ho tot plegat. El motiu d'aquest trasllat està relacionat, com no podia ser d'una altra manera, amb l'espai, perquè juga un paper molt important en la meva vida. Concretament, m'he traslladat per completar l'última part de la meva etapa estudiantil. Per fi començo a veure la llum al final del túnel. Així que en el vídeo d'avui comentarem què implica fer un màster a l'estranger, com està sent afrontar aquesta nova etapa i, per últim, tots els dubtes que apareixen quan fas un pas com aquest. És com m'ho havia imaginat, quins reptes estic afrontant i com es pot gestionar la síndrome de la impostora en un context com aquest. Tot això i més ho comentarem al vídeo d'avui. Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai. Si em segueixes a l'Instagram, sabràs que estava estudiant el màster en Enginyeria Aeronàutica a l'ESEIAT, al campus de la UPC de Terrassa. Aquest màster compta de 2 cursos. El primer és més general i toquem temes com poden ser aeroports, propulsió o vehicles aeroespacials, entre d'altres, i en el segon any esculls l'especialització. En el meu cas tenia molt clar des d'un principi que escolliria l'especialitat d'espai. Ara bé, la universitat ens ofereix fer aquest segon curs a l'estranger, amb un programa Erasmus o amb un acord de doble titulació. Aquest conveni de doble titulació el que et permet és, una vegada acabes el màster, tenir el títol del màster de Catalunya i el títol de la Universitat de destí. I com que això em va semblar prou atractiu i interessant, em vaig decantar per fer una doble titulació de màster. Perquè te'n facis una idea, l'espai és un sector molt internacional i divers. Això ja ho havia pogut comprovar en estades molt curtes que havia fet a l'estranger, ja sigui fent cursos o en alguns congressos. Però sempre havia tingut aquest rum-rum de dir què passaria si fes una estada durant un període molt més llarg de temps. Així que després de donar-hi moltíssimes voltes, contemplar diverses opcions i tenir plans de la A fins la Z en cas que la primera opció no em sortís bé, em vaig llançar de cap a la piscina. Així que entrem en detall per saber què estic fent a l'estranger i com està sent aquesta experiència. Perquè encara que sempre ho hagués tingut clar, això no vol dir que no m'espantés gens. Al final, sortir de la zona de confort et permet créixer i viure experiències noves i estimulants. Però això no vol dir que no t'apareguin dubtes o pors. I per mi, el que marca la diferència és com afrontar aquestes emocions, com les gestiones i, sobretot, no permetre que et paralitzin. Perquè justament de les situacions incòmodes o menys fàcils és quan més podem créixer. Ara bé, això no vol dir que durant el camí tot siguin flors i violes, perquè et poden aparèixer dubtes de si realment estàs preparada per afrontar això o de les teves capacitats per afrontar una experiència com aquesta. Si tu també has tingut pensaments intrusius com aquests alguna vegada, deixa'm dir-te que no estàs sola. Un estudi de l'empresa KPMG del 2022 estipula que el 75% de les dones executives de diferents indústries han patit síndrome de la impostora alguna vegada al llarg de les seves carreres. No obstant això, aquest fenomen no només es produeix entre dones i pot aparèixer per motius molt diversos, ja sigui perquè tens una autoexigència desmesurada o perquè estàs sent molt perfeccionista, per exemple. Així que sí, els mesos previs abans d'emprendre aquesta nova etapa vaig tenir síndrome de la impostora. I no passa res, perquè ara que porto aquí poc més de 2 setmanes m'he adonat que tot el camí ha valgut la pena i no només parlo d'aquest últim any. Així que et preguntaràs, on estic ara mateix i què estic fent? Doncs ara mateix em trobo a la Universitat de Cranfield, al Regne Unit, i estic cursant el màster en astronàutica i enginyeria espacial. El que em va cridar més l'atenció d'aquest màster va ser el programa, i és que a més d'assignatures i del treball final de màster, també fem un projecte en grup. És a dir, per una banda fem 3 assignatures obligatòries sobre propulsió, enginyeria de sistemes espacials i anàlisi de missió. Escollim 2 optatives, que en el meu cas han sigut enginyeria de satèl·lits i mateix i programació pel disseny de trajectòries, i també podem escollir una sèrie d'assignatures no avaluables en les que només cal que assistim a classe. En segon lloc, en grups d'uns 10 estudiants, realitzarem un estudi per dissenyar una de les 6 missions espacials que ens plantegen els professors del màster. Aquest projecte el desenvoluparem des de l'octubre fins a l'abril i al final el presentarem davant de professionals de la indústria. Encara que ja te'n parlaré més endavant perquè ara justament ens estan acabant d'assignar la temàtica i la tasca que realitzarem durant tot aquest projecte. I finalment, al maig començarem el treball final de màster, però encara falta molt. Per resumir-ho tot plegat, el que m'ha portat a la Universitat de Cranfield han sigut 3 motius. Per una banda, poder veure una estada a l'estranger en un entorn internacional i divers, perquè a classe hi ha gent de moltíssimes nacionalitats i no només provenen d'enginyeria aeroespacial, sinó que també hi ha gent que ha fet enginyeria mecànica o enginyeria computacional. En segon lloc, poder desenvolupar durant uns quants mesos un projecte grupal i, per tant, que m'apropi una mica més a la realitat i que no sigui tot anar a classe i fer exàmens. I per últim, els contactes i la proximitat que té la universitat amb la indústria espacial. De moment, això és tot. Espero que t'hagi servit per fer-te una idea del que implica estudiar espai a l'estranger. I si alguna vegada t'has plantejat viure una experiència com aquesta o tens algun dubte, deixa'm-la als comentaris i en parlem. Ens veiem!